Hola, molt bona vesprada. Així estem, un dia més. Saludem des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia, que precisament el que és l'hotel en si, el seu treball, la seva activitat, la seva gestió, és un dels protagonistes en el programa d'avui. Però també els anem a parlar d'un agermanament que implica a dues associacions musicals. Una d'elles, la de la Germandat del Sant Sepulcre, d'ací, de la ciutat de Gandia. I l'altra, associació musical, arriba ni més ni menys que des de Sevilla. Es tracta de l'associació musical Nuestro Padre Jesús de la Salut, Los Gitanos. Es tracta d'un agermanament que va a realitzar-se el pròxim dia 8 de febrer. Ens ho contem de seguida amb els seus responsables del Sant Sepulcre, així, de la ciutat de Gandia. Però anem per parts. Primer, estem en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. De tant en tant els parlem de l'activitat que es desenvolupa, de la gestió que es realitza per a que siga una de les principals destinacions pel que fa a allotjament turístic en el sector hoteler d'ací, de la platja de Gandia. Està al capdavant pel que fa a la seva atenció, al servei que presta, a les seues instal·lacions i, sobretot, per a la seva gestió. Acaba de rebre un premi que té tres vessants. Premi per projectes de reposicionament o reforma, transformació digital i responsabilitat corporativa. I una de les persones que estarà més contenta encara, tot l'equip de professionals, però al capdavant d'aquest equip està el director de l'hotel RH Bairen and Spa, d'ací de la platja de Gandia, Vicente Frasquet. Vicente, muy buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Bueno, antes de nada, enhorabuena por ese premio que sumáis a la vitrina, al palmarés del hotel RH Bairen. Supongo que satisfacción absoluta por recibir este premio, que ahora iremos al detalle a explicarlo, pero no es fácil ganar un premio, se tiene que trabajar día a día, ¿no? Sí, la verdad que es un premio, en este caso es un premio de cadena, y la verdad que todos estamos muy, muy contentos por eso, por el trabajo que se está haciendo y sobre todo pues por la filosofía de futuro, ¿no? que estamos teniendo ahí entre todos. ¿Qué supone? Porque yo, uno de los tres aspectos, digo, responsabilidad corporativa. ¿Qué supone ese concepto? Ahí el premio realmente es responsabilidad social corporativa y que engloba, porque en principio se traslada más la imagen a nivel de medioambiental y aparte de la medioambiental tiene dos vertientes más. Una sería la de alguna manera estar integrado con determinado tipo de actividades que pueden ser, pues bueno, unas que son pues con carácter benéfico y otras simplemente de funcionamiento con la ciudad o con las ciudades en las que están los hoteles de la cadena, y otra sería una cuestión de un trabajo digno, un trabajo igualitario, una conciliación laboral. Entonces estaríamos hablando de esos tres puntos, lo que entra dentro de lo que es la responsabilidad social corporativa. Supongo que eso responde, ese premio, esta dinámica de trabajo responde a un planning, un plan que se hace de trabajo que se tiene claro desde el principio. Sí, ya hay muchos años que se está trabajando, hace muchos años que se está trabajando en esto. La parte del trabajo digno, pues bueno, ya desde el 2007, 2005 ya había una serie de programas que poco a poco se han ido trabajando. El tema de medioambiental pues ya durante mucho tiempo se ha estado trabajando, y se ha estado trabajando con la huella de carbono, que esto no es de la noche a la mañana. Para obtener el certificado de la huella de carbono a lo mejor se han estado trabajando 2 años, aparte de la planificación previa que se ha hecho, ¿no? Y ahora pues bueno, temas de igualdad y demás que se está trabajando, y bueno, se está preparando y luego se continúa en el día a día. Esto no lo puedes dejar y decir, mira, ya hemos terminado, ya lo hemos hecho, ¿no? Sí. En la parte medioambiental, en la nota de prensa, podemos decir que estos premios salen desde CaixaBank, que premian, sí, en este caso, a la cadena de RH, sí, Hoteles, donde se incluye este RH Bairen and Spa, sí, de la playa, sí, de Gandía. Respecto a esa certificación de la huella de carbono, se especifica que se trabaja mucho en reducir el volumen de emisiones de efecto invernadero. Claro, todo eso supone un trabajo previo para realizar, establecer una gestión eficiente de los recursos y que eso no afecte al servicio que se presta al cliente. Correcto, ¿no? Además es que al final la huella de carbono se trata de medir qué estás aportando tú cuál es tu huella de carbono, es decir, tú en qué medida estás contaminando, y aparte, y
siempre teniendo en cuenta que tienes que hacer lo mínimo posible. Y cuando ya lo tienes calculado, tienes que decir, bueno, pues ahora vamos a tener un impacto menor y vamos a ver qué medidas tenemos para tener un impacto menor y cada vez un poquito menos. Y llega un momento en el que dices, bueno, hay determinadas cuestiones que no puedes reducirlas porque ya llega un punto, porque por el propio trabajo no se puede hacer. Y entonces lo que tienes que hacer es buscar alternativas que compensen esa contaminación que tú estás generando para, pues, podría ser una alternativa, pues es plantar una serie de árboles. Pues evidentemente, dices, pues bueno, yo esto no lo puedo solucionar, este tipo de contaminación no la puedo evitar, o hoy por hoy no la puedo evitar, pero compenso por otro lado. Pero eso estás hablando ya en una fase ya de eliminar ya los últimos detalles. Toda la fase previa es de muchísimo trabajo y de, por ejemplo, pues mucha maquinaria no la puedes ni tener funcionando, o tienes que modificar maquinaria para que pueda cumplir los requisitos. Y luego a partir de ahí medir, no puedes medir el primer día porque entonces no te saldría nada, tienes que trabajar muchísimo antes. Sí. Hablando de esa responsabilidad corporativa, eso significa, supone, que el equipo de profesionales, de trabajadores, trabajadoras de aquí del Hotel RH Bairén and Spa, de la playa de Gandía, tiene muy claro esa igualdad de oportunidades. Correcto, ¿no? Correcto. Sí, además a nivel de cadena ya llevamos tiempo trabajando en un plan de igualdad que hoy por hoy no es obligatorio, pero estamos trabajando, obligatorio no en todo tipo de empresas por el volumen de trabajadores. Nosotros en todos los hoteles está implantando este plan y es lo que tú bien dices, al final es una cuestión de igualdad de oportunidades. Al final cualquier trabajador va a tener la misma oportunidad independientemente de su género. Vicente, estamos en plena semana de Fitur, la Feria Internacional de Turismo de Madrid, y allí este hotel no falta a la cita porque es un escaparate único y que no hay que desaprovechar, ¿no? para estar allí. Sí, hay que estar, vamos, estamos ¿sí? y seguiremos estando, claro que sí. Claro que sí. Importante, porque tiene mucho potencial. Sí. El espacio donde está ubicado el Hotel RH Bairén and Spa. Sí, sí, la verdad que sí. Nosotros, pues bueno, aquí en el hotel, pues bueno, muy, muy contentos y contentos de cada año tener ideas nuevas y cuestiones nuevas que poder ir a aportar a Fitur. Y cuando ya tienes un premio, en este caso a nivel de cadena, pues la verdad que muy contentos de tenerlo y de poder presentarlo. Aunque realmente todas estas cuestiones no se hacen por ganar un premio, sino que al final es una cuestión de filosofía, es una cuestión de consecuencia con tu forma de hacer las cosas, con tu visión de futuro, y a partir de ahí, pues bueno, es el trabajarlo. Se puede seguir trabajando y mejorando todavía la gestión de... Bueno, en el momento en el que pensemos que no podemos mejorar, vamos a empezar a ir para abajo, pero vamos en picado, ¿no? Y a nivel medioambiental hay muchísimo trabajo que hacer por nuestra parte y por, bueno, en todos niveles, a nivel de administraciones de cualquier tipo, a nivel de mejoras y bienestar en el trabajo, siempre hay cosas que se pueden hacer, que hay que mejorar. Y bueno, evidentemente a la hora de colaborar, pues hay que colaborar tanto con la ciudad, porque la ciudad es la que al final estamos aquí, estamos en Benidorm, en Vinaroz, en Peñíscola, y hay que colaborar con la ciudad y hay que colaborar con determinadas actividades benéficas que bueno, al final es que es una cuestión de responsabilidad. Las empresas, sobre todo empresas pequeñas como la nuestra, no son entes sin alma como podría ser Amazon y compañía, ¿no? Que dices, no sabes a qué responden ni nada. Queremos pensar que somos algo diferente, ¿no? Y el entramado de pequeña empresa que tenemos aquí en la Safor, esa es su gracia y su fortaleza, ¿no? El que sea algo más que una simple empresa, un simple ente que nadie sabe lo que es, ¿no? El lado más humano. Si es que al final somos personas todos, ¿no? Efectivamente. Vicente Frasquet, como director del Hotel RH Bairén and Spa de la Playa de Gandía, como siempre, gracias por abrirnos las puertas. Un placer estar cogidos de la mano en el tiempo de magazine de Telesafor. Y enhorabuena por este premio que se suma al buen trabajo que se realiza, en definitiva. Pues nada, muchísimas gracias y gracias a vosotros por venir y por confiar en nosotros. Perfecto, gracias. Hasta la próxima. Gracias, hasta luego. Posem el punt i seguit al test de magazine a Telesafor. I després d'aquest punt i seguit en el test de magazine a Telesafor, com els comentava al principi, fa uns moments, anem a completar el programa d'avui parlant de, podríem dir, de cultura musical, de Setmana Santa, de festa, per què no, però sobretot d'agermanament, amb dos protagonistes, com són l'associació musical Sant Sepulcre Raval Gandia i l'associació musical Los Gitanos. Això es du a parlar de Gandia i de Sevilla. Tindrà lloc el pròxim dia 8
de febrer. Es tracta d'un concert, però va més enllà que un concert d'agermanament entre aquestes dues agrupacions musicals. Això compten els següents convidats que ens acompanyen i que ja els presenta com a secretari de l'Associació Musical Sant Sepulcre Raval Gandia i presentador d'aquest acte, d'aquest concert, ens acompanya Juan Cris. Juan, molt bona vesprada. Bona vesprada. També s'acompanya, com no, el propi director de l'Associació Musical, de l'agrupació musical, Fernando Climent. Fernando, molt bona vesprada. Bona vesprada. I en parlar de l'Associació Musical Sant Sepulcre, Raval Gandia, havia d'estar el germà major de la germandat del Sant Sepulcre, de la ciutat ducal. Ernest Messalles, Ernest, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo al principi que això es tracta de... És un concert d'agermanament, una trobada, podríem dir, exactament entre la germandat del Sant Sepulcre i la seva associació musical i l'associació musical Nuestro Padre Jesús de la Salut, Los Gitanos de Sevilla. Qui m'explica com naix i per què aquest agermanament entre els tres, si voleu? Bé, jo puc apuntar, la qüestió és que nosaltres, dins del transcorrer de l'estil, diguem, de la nostra agrupació, pues hem adoptat un estil molt paregut al de los Gitanos, el qual pues, bueno, pues estem tocant prou marxes d'ells. És un estil que creguem que a la nostra banda pues, l'ha realçat molt. Estem parlant d'una de les grans bandes de Sevilla, de Setmana Santa, i nosaltres, dins de l'admiració que tenim per la seva música, pues, es vam plantejar la possibilitat d'agermanar-nos amb ells i tindre un llaç que anara més enllà d'admirar el seu repertori i bueno, pues, ser uns grans admiradors de la seva música i també de la seva germandat. Ah. Bueno, en això veiem res com a germà major de la germandat, veiem que les germandats, en aquest cas del Sant Sepulcre, van més enllà del que són els propis dies de celebració de la Setmana Santa de Gandia, que al llarg de l'any prepareu diverses activitats com puga ser esta, no? Sí, bueno, nosaltres durant tot l'any fem Setmana Santa. És una cosa que nosaltres anem ho diguem, no? Que la Setmana Santa sí. Són els 365 dies de l'any. Enguany precisament en la germandat és el 30 aniversari de la Verge de l'Esperança i també hi ha molts actes que l'engloben. Dins d'aquest en concret, de l'agermanament, pues és l'agermanament de la nostra secció musical amb la secció musical de la germandat dels Gitanos de Sevilla. No compromet a la germandat, però sí a ells. Jo crec que és interessant, l'estil coincideix, ens farà créixer, ens farà col·laborar a partir d'ara i fins ara som el que som i, per dir-ho d'alguna manera, els Gitanos o el seu estil és el que volem arribar a ser. M'agrada el que acabes de dir, que ens farà créixer, perquè d'això es tracta un agermanament, no? De compartir, i suposa, bueno, Juan, jo he dit presentador de l'acte, del concert en si, suposa que molta responsabilitat en presentar este concert de música especial per a vosaltres, no? Sí, la veritat és que prou, des de, a veure, ja fa un any que estem preparant-ho i el guió ara ja com que quasi ho tenim, no? A falta de mig mes ja de lo que queda, ja pràcticament ho tenim, estem en contacte amb ells, estem a veure quina marxa anem a tocar en conjunt i la veritat és que ja tot fluix perquè l'acte és prou important per a nosaltres com per a ells. Està previst que el concert dure més d'una hora, no? Al voltant d'hora, hora i mitja? Hora i mitja, hora i 45, sí, depèn. Mm-hmm. Perquè se sap que després comencen a tocar i la gent es comença vol a un més, vis. I vol més, sí, exacte, i vol més. I ahir ja no saps on parar. Des d'aquest punt de vista, jo sí que vull dir que bueno, donar les gràcies a l'Ajuntament de Gandia i al delegat de Setmana Santa, Miguel Ángel Picorné, que s'ha involucrat molt, i la gent que acudisca al concert que estiga tranquil·la. És a dir, hi ha una recepció a l'Ajuntament on farem tots els parlaments. Sí. És una cosa que quan va a un concert molesta prou, hem volgut traure-la d'allí fent una xicoteta recepció a l'Ajuntament. Serà pràcticament un concert i un acte xicotet d'agermanament de poc més de 5 minuts, una cosa així. Clar, perquè de fet, el que dèiem, serà tot un dia de festa, de compartir, no? d'agermanament, perquè està previst que aquesta recepció a l'Ajuntament tingui lloc a les 10 del matí, perquè arribaran els de l'Associació Musical des de Sevilla, arribaran a primera hora del matí, i està previst que a les 10 sigui aquesta recepció. Però després, s'ho preparar com una visita, no? Diferents visites per als llocs més emblemàtics de la ciutat de Gandia, perquè, clar... han de conèixer, Gandia serà la primera vegada que estan, no?, a Gandia. Sí, dins de la Comunitat Valenciana és la primera volta que venen i van ser ells qui ens ho van demanar de visitar la ciutat perquè es veu que a cada ciutat que van a tocar, a fer un concert, ells volen veure la ciutat, volen saber d'aquesta cultura. Entonces ens ho van demanar.
dins del temps que tenim, perquè no disposem d'un temps molt ampli, vam fer farem la visita a l'Ajuntament i l'agrupació en si la tindrem que dividir en tres, perquè són molt grans, són 130 persones. Entonces, clar, uns anirem a Palau, uns altres anirem al Museu Faller i durant tota la matí anirem fent el recorregut per grups. Clar, tot això, visites guiades, personalitzades, clar que sí. Després ja, a les 6:30, hi haurà un dinar, descansar una miqueta, i ja després a les 6:30 hi ha una concentració en la plaça Tirant, i a partir d'ahir feu una cercavila, no? També sonarà la música pels carrers de Gandia? Sí, clar, evidentment sempre en aquest tipus d'actes el que fem és voler cridar, fer cridar a la gent i que veguen també desfilar per els carrers de Gandia. A nosaltres ja ens veuen a sovint, però una agrupació musical com la de Los Gitanos, que ve directament de Sevilla, la qualitat que ells tenen, pues que també desfilen per els carrers de Gandia, fins al teatre, on ja pues, prepararem el concert. Jo dic, perquè tu has dit que són 130 membres dels visitants. 130, sí. 130, i d'aquests 130 sí que estaran en la cercavila. Sí, sí, estaran tots, clar. Sí, serà tot un espectacle. És un espectacle. Músics seran 120, és que més o menys ens han dit que vindran. La resta potser és personal de la junta directiva i de més, sí. I acompanyats. Però 120 músics en la cercavila afegits als de la vostra agrupació. A part nosaltres, sí. Ho farem en dos, o sigui, primer hi serà una agrupació, hi serem nosaltres, i després hi seran ells. O sigui, el format serà, nosaltres desfilarem, després desfilaran ells fins a arribar al teatre. Nosaltres, dins del teatre, farem una xicoteta actuació, però ja el concert important ja el faran ells. És on faran ells tot el seu repertori, un repertori molt ben elaborat, i és, bueno, pues és l'acte extraordinari, que és el tindre ací a una banda d'este tipus, que no solen estar per ací. Perquè és això anava a dir, no sé si esta agrupació musical de Gir, perquè el nom, per dir-ho correctament, Nuestro Padre Jesús de la Salut, Los Gitanos de Sevilla, sol fer este tipus d'intercanvis, d'agermanaments, ho sabeu, en altres col·lectius, en altres germandats, d'altres... Ells en concret no n'han fet massa encara, perquè ells són relativament joves, és una banda relativament jove. La secció musical es va refundar fa uns 8-9 anys, vol dir que és relativament jove i no han fet encara massa agermanaments. Sí que és comú el que bandes d'altres tipus de tot l'estat s'agermanen en bandes d'allí. Però ells, ja el dic, com deia Joan, és la primera vegada que venen a la Comunitat Valenciana, per tant, som la primera banda que s'agermana en ells, evidentment. Sí. Això ja no vos ho porta ningú? Els primers que ha convidat a Los Gitanos de Sevilla a la Comunitat Valenciana. Bueno, lo nostre ens ha costat, que són especialets en el sentit de totes les publicacions, els controls... Això t'ha dit, com han estat les gestions? Bueno, han dit que si a la primera ha sigut dur... Això va ser un viatge a Sevilla. Vam agarrar la directiva, ens vam anar a Sevilla... Ah, vareu anar directament a buscar-los. Sí. I ells no res, ens van ensenyar el seu Cristo, ens van ensenyar tota la seu i tot, i... la veritat que va congeniar tot a la primera. Així dona gust. No? Bueno, crec que no hem dit el lloc on serà el concert. Portem així xerrant, vora 10 minuts, i no hem dit que serà el Teatre Serrano de Gandia, a les 8 de la vesprada. Els tiquets estan a... quan estaran a la venda? Quan no estaran? Els tiquets, totes les entrades que no... Ja està quasi. Sols es queden les de taquilla. Les de taquilla. Ho sentim. Pues, això és bona senyal. Sí, clar. Sí. Perquè la capacitat de la sala del Teatre Serrano és important, sí. I això vol dir que... No, i pensa també que el món cofrade, per exemple, la música cofrade en Oliva, i fora de el que ens agrada, això, pues, que vinguin els gitanos és una cosa important. T'explica sí. Fernando molt bé la seva peculiaritat, i a més són una banda que a més tenen una qualitat musical encomiable. Aleshores, tota la gent del voltant, quan va veure mitjançant Facebook i demés, pues, les entrades... No me lo pierdo. Exacte. Pues això, però bueno, ahí està. Recordem que a partir de les 7, una hora abans del concert, està previst que arranqui a cercavila des de la plaça Tirant, pel passeig, línia recta, cap al Teatre Serrano. És un bon moment per a veure com sona la música de Los Gitanos a l'aire lliure, per aquest passeig de les Germanies. I després ja, a les 8, a disfrutar, i tinc l'entrada, que la guarde com a tesoro per anar aquest pròxim dia 8 de febrer a les 8 de vesprada a Teatre Serrano.
Pues molt bé, no tenim més temps. Ernest, Fernando, Juan, moltes gràcies. Enhorabona, la veritat és que dona gust. Bueno, per cert, estem en la setmana de Fitur, també com a part, per a part que vos toca, dins de la Setmana Santa, dir-vos que ja ens ho va dir l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán, que un dels pilars que van a vendre, a mostrar, a promocionar en Fitur, a banda d'aquest pla estratègic de turisme sostenible, serà la festa de la Setmana Santa com a festa d'interès turístic nacional, que sona molt i ben alt en Fitur, i per la part que vos toca. Pensava que anaves a dir que anaven a posar un vídeo. Que ens podrien convidar a anar a Fitur a la banda. També podria ser portar a los gitanos com a prèvia a Fitur. Total, és anar allà a Sevilla, fletar un autobús i cap allà. I tots cap a... Això ho va pensar per la Fitur del 2021. O portar una agrupació pròpia de Gandia. A mi no és mala idea. Això és un toc a l'Ajuntament, no? No, per l'amor de Déu. Me referís que no fa falta anar a buscar els gitanos, tinguent-ne així. No, clar. No, sí, també, també. Moltes gràcies a tres per acompanyar-nos i per contar-nos aquesta primera experiència, que la veritat és que torna a donar un punt més des de la Germandat de Sant Sepulcre al que és la música que ens arriba des de la Setmana Santa, en aquest cas de Gandia. Gràcies. Sí, a tu. I ja ens ho compteu. Com va? Fet. I ara sí, posem el punt i final. Recorden, aquesta important cita que tenim, que a través de la Germandat de Sant Sepulcre, juntaràs a l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval Gandia, vindran per primera vegada en tota la Comunitat Valenciana, vindran ací a Gandia, este 8 de febrer, l'agrupació musical Nuestro Padre Jesús de la Salut, Los Gitanos, ni más ni menos que des de Sevilla. Gràcies per la seva atenció, per no estar res més. Agraïm-nos la seva companyia i si tenen ganes de més, com diem sempre, ja saben, on trobar-nos? Ací, en el magazín de Telesafor.